Pàtia, bona tarda. Avui et farem algunes preguntes. Explica'm alguna cosa sobre tu. Com et dius, on i quan vas néixer, de què estàs treballant... Hola, sóc Hipàtia. Vaig néixer el 360 després de Crist. Treballo com a professora de filosofia i visc a Alexandria. El meu pare es diu Teon i és director conservador de la segona biblioteca d'Alexandria. Coneixes la Biblioteca d'Alexandria? Parla'm sobre com era. Clar que la conec, és la meva segona casa. És un lloc on passo molt el meu temps. Allà pots trobar tot de tipus d'informació i teories de filòsofs al llarg de la història. Està situada a la ciutat egípcia d'Alexandria. És la biblioteca més cèlebre de l'antiguitat i es creu que va ser creada 3 segles abans de Crist per Ptolomeu i Sòter. Llavors, per què no tens interessos religiosos? Quines religions hi ha a la teva època? Perquè sóc pagant, tot el pagà, inclòs el coneixement filosòfic, provoquen conflictes amb els cristians. Hi ha relligades i morts, i molts pagans es van convertir davant la pressió que sofrien. En la meva ciutat convivien amb dificultat jueus i pagans. Has tingut alguna relació amorosa? No, ja que tenia un marit desobeir i fer tot el que et diu i la meva passió és ensenyar i dedicar la meva vida al meu treball com a professora i filòsofa. Tinc por de perdre el que més estimo i el que més m'agrada fer. I quins avenços tecnològics has fet fins ara? Vaig escriure documents sobre astronomia, àlgebra i vaig inventar un densímetre, un hidròmetre i un hidroscopi.